És una sort que avui ens convoca la veu d'Isabel Jover al Centre Cultural Ovidi Montllor d'Alcoi, o el que és el mateix, que per ventura ens congrega l'obra d'aquesta artista, la sensibilitat de la qual resta un paradigma per a tots aquells que seguim de ben a prop la cultura plàstica arreu les geografies nostrades. L'artista resta avellida per la gràcia de pintar i suggerir alhora. Moltes vegades els seus quadres s'il·luminen per a alliberar la intensitat del seu clam poètic. Pintura i vers s'agermanen amb un rerefons quasi místic. Doncs un cop mortes se les va oblidar i no les van anomenar a la història de l'art, no les anomenaven. Ara ja comença tot just a fer-se una mica de nom d'algunes d'elles. Però en principi elles, un cop mortes, van acabar sense cap pena ni glòria, no, pobres? I que les